es comunica que aquest divendres 13 de maig a les 7 de la vesprada en l'Agència de Lectura Municipal Francesc Ferrer Pastor es farà la presentació del poemari A Contrarrellotge, a càrrec del seu autor Vicent Pardo Marí, amb acompanyament de guitarra. Al mateix temps es comunica que aquest diumenge, 15 de maig, a les 7:30 de la vesprada, a la Casa de la Cultura, segona mostra de teatre, amb l'obra Imperfectes Coneguts. Poden comprar les entrades per les vesprades en la biblioteca i el mateix diumenge, una hora abans de començar l'espectacle. Al mateix temps, es recorda que poden participar per al llibre de festes del 2022, amb un escrit o amb fotos antigues o festes anteriors. Més informació en l'Ajuntament. I es recorda que avui dijous, a les 8:30 de la vesprada, a la sala de plens de l'Ajuntament, es celebra la sessió del ple ordinari. Es comunica que aquest divendres, 13 de maig, a les 7 de la vesprada, en l'Agència de Lectura Municipal Francesc Ferrer Pastor, es farà la presentació del poemari A Contrarrellotge, a càrrec del seu autor Vicent Pardo Marí, amb acompanyament de guitarra. Al mateix temps, es comunica que aquest diumenge, 15 de maig, a les 7:30 de la vesprada, a la Casa de la Cultura, segona mostra de teatre, amb l'obra Imperfectes Coneguts. Poden comprar les entrades per les vesprades en la biblioteca i el mateix diumenge, una hora abans de començar l'espectacle. Al mateix temps, es recorda que poden participar per al llibre de festes del 2022, amb un escrit o amb fotos antigues o festes anteriors. Més informació en l'Ajuntament. I es recorda que avui dijous, a les 8:30 de la vesprada, a la sala de plens de l'Ajuntament, es celebra la sessió del ple ordinari.